You must remember this. A kiss is just a kiss. A sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. And when two lovers woo, they still say I love you. On that you can rely. No matter what the future brings as time goes by. Bona tarda. Avui, això que en diuen la indústria discogràfica ens ha portat un regal. Un regal que, per la gent de la meva generació, té un enorme valor, amb moltes connotacions, molt sentimentals, vostès entendran per què al llarg d'aquesta conversa que mantindrem avui. Però és al mateix temps un regal d'un autèntic valor cultural. És, per mi, una de les peces cabdals de la cultura catalana d'aquests últims 20 anys. M'estic referint a l'àlbum de 10 discos que ha publicat amb totes les seves cançons una persona que no necessita absolutament presentació. Que se'ns presenta com a cantant, però com un d'aquests cantants que ha aconseguit convertir el seu mitjà, com he dit, en un vehicle de cultura i en molts moments en un vehicle de sensibilització política, és a dir, històrica. M'estic referint, no cal dir-ho, en Raimon Pellegero. Pelleggero. Pelleggero. D'origen italià. D'origen italià. Sí, ja n'hi ha en el segle XVI, ja n'hi ha a Xàtiva. A Xàtiva n'hi ha molt d'italianisme, no? Ja veu tenir un papa d'aquests que se'n van anar a Roma. Dos Borges, sí, que ve de lluny. Ja ve de lluny la història. Escolta, bé, tu també estàs emparentat amb Itàlia a través de la teva dona. Jo t'he vist molt per Roma. De fet, les últimes vegades que ens vam veure era per Roma. Més per Roma que per Barcelona ens hem vist, sí. A Roma, i l'enganxés una altra vegada, per part meva. Raimon, jo he fet una mica una presentació, una mica, tu has vist rim-bum-bam, però jo crec que s'ho mereix. És a dir, crec que, no vull dir tornada, jo crec que tu no te n'has anat mai, però aquesta, podríem dir, rentré amb tota una teva obra completa, per mi té el valor que pot tenir per un escriptor les seves obres completes, aquesta cosa que estàs esperant tota la vida de fer. No sé si m'equivoco. Exacte, i pot tenir la idea de rentrer perquè m'he passat un any, diguem-ne, desaparegut. No he tingut cap presència pública perquè tot l'any he estat gravant. I la idea era d'ordenar tot lo complet que he fet fins ara. És a dir, són les obres completes fins ara. Fins ara. Evidentment. Però, bueno, d'entrada hi ha allò que sempre diem, que sempre a vegades hi ha els escriptors que les obres completes les fan a la fi de la vida. Esperem que aquest no és el cas, que és una recopilació... Sí, és una edició integral de les 102 cançons i, a més, com que jo volia fer-ho per temes, el que he fet durant aquest any, mentre anava gravant també, és musicar 7 poemes de diferents poetes que em mancaven per estructurar cada LP temàticament. Mancaven, per exemple, 2 poemes d'Ausiàs March, els he musicat. Mancaven 2 poemes d'Espriu, també els he musicat. De Timoneda 2 i un de Roís de Corella. Això és el que he fet de nou aquest any per, diguem-ne, fer l'obra amb la idea que jo portava al cap. Escolta, jo, dins de la meva ingenuïtat, pensava que tu havies agafat tot el que ja tenies, o sigui, ho havíeu guardat dins d'aquest cofret esplèndid, i havia sortit amb aquestes coses noves, però tu m'has dit que ho has tornat a gravar tot. Tot. I t'ho explico per què. No ha estat allò de dir ara va i ho gravo tot i ja està, no. La idea ha estat que tu saps que durant molts anys les circumstàncies han pogut sobre la nostra voluntat durant molts anys. Jo he tingut que fer discos molt sovint d'una manera circumstancial, per raons de censura, per raons de manca de tècnica, els estudis de gravació, doncs quan jo vaig començar no són els estudis de gravació d'ara, jo tampoc coneixia la meitat del món que conec musical de Barcelona, ni coneixia tampoc els estudis, la tècnica dels estudis, com podria fer tot això. Aleshores jo vaig dir, vull donar-ho el millor i com ho hagués volgut donar jo quan ho vaig fer. El millor que jo sé. Vull fer una cosa que per mi sigui definitiva. I aleshores vaig començar a gravar a primers de gener
i vaig acabar a finals d'octubre. Escolta, aleshores, si jo no entenc malament, vull dir, bàsicament hi ha una, podríem dir, una variació qualitativa, és a dir, en quant a sons, en quant a arranjaments, jo d'estudis, evidentment, no n'entenc gaire, però tanmateix alguna cosa he llegit en alguna revista, no? Aleshores més o menys ho enganxo. Però hi ha alguna variació substancial també respecte al Raimon que tu ets ara i el Raimon que eres, doncs, en aquesta fotografia que tenim aquí de la... Home, la variació substancial són els anys, vull dir, aquesta fotografia és... Jo tindria, em sembla que 21 o 22 anys, i ara ja en tinc 41, o sigui que aquesta és la variació. Però, des d'un punt de vista, com te diria jo, jo només he variat algunes lletres que havien sortit censurades o alguns afegitons de censura. Per exemple, en el Cantarem la vida em varen afegir Israel, Israel. Jo no tinc res en contra d'Israel, però és que no havia pensat, jo pensava en aquí. Sí, i ara realment és una mica equívoc, no anar dient Israel, Israel. Hi havia un cor de veus que diuen Israel, Israel, no? I això ho he eliminat perquè no hi havia per què. Algunes versos del Diguem No, que també anaven censurats, una cançó del segle XVI, que era la cançó de les dones, del Valeri Fuster, i que no havia estat mai possible de gravar perquè la consideraven massa eròtica. Ara no és el cas, perquè tenim una quantitat, diguem-ne, d'erotisme de fatxada molt important, i ara es pot gravar. Després, algunes cançons que havien sortit modificada alguna cosa, a nivell de lletra, alguna correcció, algun fos per fora, alguna cosa d'aquest tipus que trobo més bonic, però res més, no hi ha hagut cap altre. I després tots els arranjaments nous. Tu has tocat el tema aquest de la censura. Jo crec que la gent no se negava mai de fer cabal de l'estupidesa d'aquella santa inquisició que se'n deia censura. Tu ho saps. Sí, com la teva obra, jo ho sé, en la meva, i podríem explicar molts exemples, però el que no acabo d'entendre és per què et van afegir això d'Israel, Israel. Ara m'ha deixat una mica per... Sí, era el Cantarem la vida, cantarem la nostra vida de poble que no vol morir i tal. Aleshores hi havia... Jo no sé si va ser una treta de la mateixa casa de discos per a que pogués passar la cançó, o si el censor li va dir si afegeixen això passa i si no, no passa, perquè n'és referit a un altre país que no fos el nostre. Sí, però també podria ser Peloponès, però Moverga. Quedava molt més lleig de cantar, vés a saber, no sé, podria ser qualsevol altra cosa. Ja ho saps, les bestieses que s'han fet. Jo recordo que a Lleida no podia cantar veles events perquè el censor de Lleida, com que no ho entenia, allò dels Iesmar, segle XV, pensava aquí hi gato encerrado. Veles, clar, a la marina, o qualsevol cosa, la flota russa que anava pel Mediterrani, qualsevol cosa. I ja ho saps que d'animalades d'aquestes n'han fet molt. Escolta una cosa, Raimon, jo també et volia preguntar, el fet aquest que tu ara ens ofereixis, tot aquest resum de la teva carrera, representa de fet una reflexió, un replantejament per les coses que tu pensis fer a partir d'ara? M'agradaria una mica que... Sí, el que és difícil, i d'això em sembla que tu també seràs sensible, és que quan acabes de fer una feina que t'ha durat, doncs jo la portava al cap des del 74, perquè això no s'improvisa, i quan he pogut fer-la, que va ser a finals d'agost de l'any passat, vam començar l'Analisa i jo a parlar de pressupostos, d'estudis de gravació, de coordinació musical, d'arranjament, tot això. Evidentment, des de finals d'agost del 80 fins ara he estat ocupat amb aquesta cosa. Aleshores, quan et pregunten del què faràs després, és una cosa que dius, bueno, és com si tu et presentes una novel·la. No, jo fa 7 anys que no he escrit cap novel·la, però... Que has estat 6 anys fent-la i la presentes i dius, i després què farà vostè? Home, acabo de fer això. No, però no et pregunto què faràs. Sí, la idea sobretot és... Vull dir, en el camp dels cantants no es dona massa sovint, o potser no s'ha donat mai, però en el camp dels poetes sí que és freqüent, que arriben a un cert moment de la seva vida en què volen ordenar-se la cosa per continuar, per fer un pas endavant, per dir, bé, fins aquí hem arribat ara i a partir d'ara anem a fer el que sigui. Una altra cosa que ja vindrà ordenada d'una altra manera. Sí, jo t'ho preguntava en el sentit de si per tu és un balanç. Sí, evidentment. Són 20 anys d'actuació en públic, i després, des del 59, que és la primera cançó que jo vaig fer, que és El vent, fins ara, ha sigut un esforç continuat d'autor i d'intèrpret. Aleshores, això jo he volgut ordenar-ho. Per altra part, a mi m'ha passat una cosa que durant un cert temps, sobretot després de la mort del Franco, resulta que una gent ha volgut parlar de mi com si jo hagués estat només un home d'una sola corda, de lluitador i punt. I ignorant
tot un altre tipus de feina que jo he anat fent, com són les cançons d'amor, com són els clàssics valencians, els clàssics valencians, l'Ausias Marc, el Romeu de Sant Jordi, l'Espriu, tota una feina de musicació de poetes i després de lírica meua, que han volgut deixar-ho de banda i he volgut donar una mena de retrato complet, no solament del colze, sinó de tot, m'entens? De tot. I aquesta també ha estat una de les motivacions que m'ha portat a fer les 102 cançons que es vegen clarament que és el que jo he treballat durant aquesta època. Perquè això que tu dius és molt oportú, perquè jo recordo a vegades haver sentit alguna conversa. No, perquè esclar, doncs el Raimon o algun escriptor, doncs clar, com que ja no hi ha la cosa política, aleshores no suren, i jo suposo que això és una cosa absurda, perquè clar, tu tens precisament una corda molt ampla, que no es basa i et diré precisament que a mi de vegades potser m'agrada més l'altra corda. Esclar, això ja depèn de gustos. Jo no renuncio a lo que fem, ni molt menys. No renuncio al diguem no, i al Duntes d'un país, i al Cantarem la vida, i el T'he conegut sempre igual, i a l'any 40, i a tot el que tu vulguis. Ara tampoc renuncio al Treballaré el teu cos, al Si un dia vols, al Com un puny, o al Veles i vents, o al Vent, o una quantitat de cançons que estan ahí, o a les cançons de la Roda del Temps d'Espriu, no? Escolta, l'Espriu, ja que el cites, té un esplèndid text, naturalment, és de l'Espriu. Ja n'hi ha prou, oi? Un esplèndid text sobre tu, en el qual ell parla de Raimon com un clàssic, en el sentit de que és un home que té un sentit de l'ètica, que és la que fa els grans clàssics. Jo m'agradaria una mica que ens exposessis aquesta ètica teva, que evidentment està tota completa dins d'aquests 10 discs. És molt difícil, primer això de clàssic és un elogi que se'm fa, però com pots imaginar-te, els amics sempre es fem elogis i jo trobo que... Hi ha amics que et foten cada pedrada, que et deixen tarat, i tu això també ho saps, no? També és veritat. Em sembla que l'Espriu no és un home de fer afalacs fàcils. No, vull dir-te, però jo ho agraeixo molt, però en el fons de mi mateix jo penso que això pot ser un pèl massa. Jo no crec que sigui un clàssic, això ha de passar temps encara, s'hi qualla dins de la memòria popular i si forma part d'allò que en diem països catalans, si forma part de la memòria col·lectiva, aleshores sí que se'n podrà parlar. Jo trauré una mica la violència de l'elogi, dient que jo entenc que l'Espriu, la qualificació de clàssic, te la fa en aquest sentit de que sempre dins dels grans clàssics trobem una elevada actitud ètica que fa que traspassin els segles, és a dir, és evident que l'actitud ètica que pot tenir un Eurípides o un Sèneca va fins i tot més enllà dels seus valors estètics. Aleshores, és d'aquesta actitud ètica, la teva actitud. A mi em sembla que és una actitud que es veu molt clara des del Vent fins a les teves últimes, fins a l'adaptació d'uns clàssics culturals més o menys arraconats per la paupèrrima situació cultural d'aquest país. En l'escola no ens deien mai qui eren els nostres clàssics. No, jo Marc sabia que era un carrer, però em pensava que podia ser un poble, no? O com em va dir el Pere IV, que anava un senyor per Barcelona i li pregunta, escolta, això Ramon Muntaner diu, sí, és un carrer que puja. Que puja. Li diuen Muntaner perquè puja, no? Jo voldria una mica, doncs, evidentment, sí que hi ha aquesta... Jo crec que és molt difícil de resumir l'ètica, perquè evidentment hi ha, per una banda, el que és la feina d'autor. Per altra part, el que has fet i el que no has fet com a cantant. És a dir, el que s'ha acceptat i el que has dit que no, que de vegades no se sap, però que és tan important com el que s'accepta. I després, jo crec que el nucli essencial de la meva possible ètica ha estat un gran intent per part meua de no enganyar a ningú, començant per no enganyar-me a mi mateix. Encara que això hagi suposat, en certs moments, un cert divorci del públic. És a dir, moltes vegades el públic ha volgut una cosa de tu, t'ha exigit una cosa de tu, i tu no l'has donada. Dic aquest tu de forma absolutament impersonal. I jo no l'he donada perquè he cregut que no la tenia que donar. Aleshores, si jo la donava, començava a enganyar-me a mi mateix i de retruc enganyava els altres. I això és el que jo he evitat sempre. És a dir, jo recordo que quan vaig fer el Digue'm No, que és en el 63, la gent demanava, com te diria jo, més Digue'ms Nos, més cançons d'aquests tipus. Jo vaig sortir amb 4 cançons d'amor. Eren molt boniques. Perquè era allò el que jo sentia en aquell moment i no tenia per què amagar-ho, tot al contrari. I després recorde que quan vaig musicar les cançons de la Roda del Temps, amb aquesta clarividència que en algunes cases de discos hi ha del país, deien no s'ha de publicar perquè això no és comercial. I vaig tardar any i mig a poder publicar les cançons de la Roda del Temps. Realment. Després de fetes. Oh, i tant.
perquè diuen que allò no, que allò no. Tanmateix era un disc que tenia... A més, estava molt ben vestit culturalment, i era l'Espriu, era la portada del Miró, si no recordo malament. Sí, doncs això va tardar any i mig en publicar-se perquè no ho trobaven comercial. I després va ser un disc del qual se'n va parlar moltíssim i que suposo que va anar bé, no? Sí, imagino que sí, perquè aquesta història és un altre món. No se sap mai sabràs ni els llibres que vens, no sé en discos com ho feu, però jo mai no he sabut els llibres que hi ha per l'estil, a les estanteres, pels prestatges de les editorials. Absolutament per l'estil. Escolta una cosa, Raimon, aquí tenim totes unes il·lustracions que ens ensenyen tot el llarg recorregut del Raimon pels països del món. Et veiem a Japó, et veiem amb llengües estranyes, una de les quals pot ser la finlandesa, perquè o una d'aquestes que no s'entenen, la hongaresa, naturalment, la francesa i tot. Jo quan vas començar tota aquesta projecció pel món, i va ser cap a l'any 65, 66, crec recordar. Sí, 66, va ser París, que va donar una caixa de ressonància molt important. Com era en aquell moment acollit el fenomen català que tu representaves? Mira, amb el desconeixement general, en el qual cada vegada tenies que explicar... Jo recordo en un recital a Nova York on hi havia una noia molt jove al costat d'un senyor d'una certa edat, m'ho va contar l'Analisa que estava allà, que quan el Pete Seeger em va presentar dient que cantava en català, la noia va dir «Catawat», Catawat. Cata què? I l'home aquell que tenia una certa edat li va dir «Catalan language». És a dir, que no hi havia el coneixement, o no hi és el coneixement com nosaltres voldríem. És a dir, has d'explicar d'entrada que vens de l'estat espanyol, però que és una altra cosa. Aleshores, jo crec que en un principi va interessar més la cançó que d'on venies. I a través de, esclar, jo al cantar en català immediatament donava la pregunta, donava un tipus d'informació. És a dir, si jo hagués cantat en francès a França, no s'hagués parlat de si jo era català o si existien els països catalans o no existien. Ara, al cantar en català, posaves de seguida el problema. I això, doncs, en entrevistes, en coses i en els programes que es feien normalment bilingües, en català i la llengua del país, s'explicava una mica tot això. Però un gran desconeixement, generalment un gran desconeixement. I per la resta de l'estat espanyol, jo recordo haver assistit a dos recitals teus, un a la UNESCO amb la policia a la porta. Dels primers de Madrid 65 o una cosa així. Era 65, segur que jo estava treballant a Madrid a una agència de publicitat, i després un a la universitat. A la Facultat d'Econòmiques, sí. Que també va acabar com com el Rosari de l'Aurora. Però tu quina recepció notaves dins del públic? Mira, jo he notat, fora dels països catalans, he notat un cert tipus de públic que sap bastant el que suposa tot això de la llengua catalana, el fet de ser valencià, el fet de la unitat de la cultura del País Valencià, de Catalunya i de Mallorca. Hi ha un petit sector de població que sí que ho coneix. Hi ha una gran part de població que veien en nosaltres, no solament en mi, sinó en la majoria dels cantants catalans, només el lluitador antifranquista. Inclús tinc anècdotes molt maques d'aquest tipus, després d'un recital com aquell de la Facultat d'Econòmiques, gent amb molt bona fe que em preguntava, i després, quan es mori Franco, tu ja no cantaràs en català. Dic, home, si hagués nascut a Extremadura sí, però des de Xàtiva jo, estigui Franco mort o si estigui Franco viu, a mi això no és un problema. Vull dir, després, jo no canto en català per fotre el senyor Franco, jo canto en català perquè és la meva expressió de la meva llengua, de la meva cultura i del meu procés històric. I després ve la resta. I després ve la resta, i cantaré contra qualsevol tipus de dictadura que hi hagi o qualsevol tipus de societat oprimida si a mi artísticament em fa vibrar això, si no, doncs no. Doncs hi havia aquest malentès, que jo crec que encara hi és aquest malentès. Suposo que sí. Sí, que un cert tipus de gent, amb tota la bona fe del món, i ara no parlo ni de dretes ni d'esquerres, perquè es dona en tots dos sectors, no acaben d'entendre això. Pot ser perquè nosaltres no ho hem explicat prou bé, pot ser també perquè també hi ha senyors que no volen entendre. O que estan interessats en que encara que ho expliquen bé no s'entengui. També hi ha aquestes dues coses. Ara, també s'ha dit que hi ha un sector de la població, és a dir, jo no confonc, per exemple, no confós mai Madrid, quan diuen Madrid, i volen dir el govern de Madrid, amb el poble de Madrid, que són coses diferents. Jo crec que ahir s'ha de distingir sempre. Una tendència que tenim nosaltres, com tenen ells, a pensar que això de Catalunya és un tot, i nosaltres també tenim tendència a pensar que això de Madrid és un tot. I no, dins de Catalunya hi ha moltes opcions diferents de vida, i dins de Madrid, evidentment, encara que la que més ens arribi és la que més ens emprenyi. Això és una altra història. Escolta, Raimon, i tot aquest temps, tota
aquesta carrera, la repercussió a València ha estat molt conflictiva. Tinc entès que degut a la particular situació... Jo, en mi no hi ha hagut, en València, és a dir, a nivell de públic, el públic no m'ha fallat mai en València. El que he tingut és més dificultats per cantar, perquè les prohibicions, si aquí n'hi havia, allà n'hi havia el doble. És a dir, en aquell llibre hi ha una prohibició del governador civil, concretament, per cantar a Xàtiva, després d'haver passat les cançons per censura ja, perquè, esclar, era un tràmit obligat, en el qual diu que ho prohibeix por el cariz tendencioso de la mayoría de sus canciones. O sigui, aquí, si les cançons ja havien passat, el senyor governador ja no s'hi posava en el que hi havia de cançons, no? Allà hi ha hagut sempre, des dels estaments oficials, una major animadversió que aquí. Pot ser perquè també hem estat més febles nosaltres, no hem sabut imposar-nos com podríem, les causes són múltiples i podríem estar xerrant 1000 hores, saps? Sí, però vull dir que... Jo no m'he sentit mai rebutjat en València, al contrari. Això és el que jo et volia preguntar. Sí, no, m'he sentit estimat pel públic del País Valencià sempre, sí. Escolta, Raimon, jo voldria una mica, perquè se'ns llença el temps... Ja, això. Voldria una mica que nosaltres preciséssim sobre la tremenda actualitat que és aquest disc aquest àlbum dels 10 discs. Jo tinc una mica la impressió, i suposo que potser algun televident, que a mi em recorda molt això que els grans cantants de cançons civilitzades, com és la francesa i tot això, fan de sobte treure aquells àlbums Edith Piaf, aquells àlbums... El cofre, que ells en diuen, sí. El cofre, que vas i te'l compres i te'l poses com si fossin les obres del Dostoievski. Jo et voldria dir, tu això t'ho has hagut m'has dit, de financiar tu. Sí. Creus que algun dia la cançó, que diem catalana, podrà tenir aquesta suficient maduresa industrial com per permetre's que obres com la teva, d'aquesta importància, insisteixo, d'aquesta solidesa cultural, puguin ser financiades? Jo crec que, en certa manera, ja es podria fer. Dependrà també molt, perquè això és la primera vegada que es fa, de la resposta del públic. Si el públic respon bé, doncs les cases de discos veuran que això pot ser un camí. Si no respon bé, les cases de discos no hi haurà manera de... S'haurà de fer cadascú personalment. D'altra part, nosaltres estem en una situació, tu ja ho saps, de cultura minoritària. Som com uns holandesos, o uns danesos, o uns suecs, però sense estat. És a dir, vol dir sense un duro. I sense corones monetàries. Exacte, vol dir això, sense un duro. Aquella gent té una protecció a la cultura que nosaltres no tenim encara. És a dir, això en qualsevol altre país a lo millor hagués estat, en un país minoritari segur, hagués estat d'una manera o altra mig subvencionat. Aquí, impensable. Aleshores, és clar, tot això, jo, com que volia fer-ho, he anat amb intenció de fer-ho des de l'any 74 i quan he tingut els diners m'he posat a fer-ho. Els diners i les possibilitats tècniques i artístiques i els col·laboradors adequats. I m'ho he posat a fer-ho. Ara, jo crec que sí que es pot fer. Molt dependrà també de la resposta del públic, perquè no crec que a nivell d'institucions això interessi massa, perquè a nivell d'institucions jo crec que en aquest país encara es té la mania de que cultura és només lletra impresa o màxim òpera. I, esclar, això és una altra cosa. Jo crec que és cultura, crec que entre els compradors ho subvencionarem, n'estic segur, i a més jo m'agradaria dir, doncs, en nom dels que ens ha agradat sempre tant el vent, en nom dels que els agrada el Sauci Esmarc, en nom dels que ens agrada l'Espriu, i en nom dels que ens agrada la feina ben feta, moltes gràcies. Gràcies a tu. I moltes gràcies a vostès.